Espurnes d'arxiu. Nenes i nens a tallers i fàbriques. Fins a principis del segle XX existia un gran buit legislatiu sobre el treball infantil i l'escassa regulació existent era obertament incomplerta. La industrialització i la precarietat de les famílies havia fet incorporar molts infants al treball mecànic dels tallers i les fàbriques, provocant l'abandonament escolar i posant en risc la seva salut i seguretat. Alfons Bangul i Fotògrafs, any NSU 42, ens ofereix molts testimonis gràfics de fa 100 anys que mai no haurien d'haver existit. Cap institució abordà de forma seriosa el problema del treball dels menors d'edat fins a l'adveniment de la Segona República.